Bienvenidos al show de la magia y del humor. Sinceramente vuestros los Magic Buffons. Estén atentos señores, el show ya va a empezar. Para las pilas mejores igual que las de atrás. Quizás te transformen en conejos si es que te portas muy mal. O te envíen a viajar muy lejos si la lata no dejas de dar. Bienvenidos al show de la magia y del humor. Ladies and gentlemen, con todos ustedes los increíbles Magic Buffons. Quan te diuen, Cristina, tu apropa't, apropa't, i tu allunya't, allunya't. Jo vull que agarres i trenques el sobre. I mireu, la coincidència és total. La porta 3, el 3, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Tinc un regal. Un regal. Què serà, serà? Saps el que és? Estàs nerviós? No, no sé. Tinc la mà, a veure què serà el regal que tinc, que tu, a veure, donant la teva mà, és un saló que estem en crisi, maig. No, però com tu crec que eres més mago, jo vull que bufes, bufa. Fica la mà i agarra una moneda d'or i el millor de tot, l'aplaudiment del públic. Moltíssimes gràcies! Molt baixat! Ei, tio! El futur Harry Potter! A veure... Maradona, quant de temps, eh? Sense moure, eh? Quant de temps, oi que? Aplaudiu un poquet, aplaudiu aixina, del ritme de la música. Una, dos, tres...